Hola amigues i amics! Seguim en la nostra sèrie de vídeos de receptes curtes aquí en Cuinexat. Avui prepararem tomàquets a l'aliada, una recepta on els ingredients es cuinen pràcticament sols al forn. Llavors, anem amb els ingredients. Els ingredients que necessitarem són tomàquets madurs, branqueta de farigola i unes més per adornar, all, oli d'oliva, sal i pebre. Molt bo!